Fa molt de temps que ho sabem, però no per això deixa de ser més important. El Partit Popular està demostrant doncs, una cara fosca, una cara mentidera, una cara, a més, doncs, que sembla que fomenti bàsicament les polítiques de l'odi, de la confrontació i de la inestabilitat a casa nostra. Ens estem trobant, per tant, amb un Núñez Feijóo que és capaç de dir una cosa i la contrària amb una mateixa frase, que és capaç de contradir-se 5 vegades en un mateix dia i que és capaç de reconèixer, al cap i a la fi, que no té un problema amb les polítiques, sinó que té un problema amb reconèixer la legitimitat del govern a nivell de l'Estat. Ens preocupa, per tant, aquest Partit Popular i creiem que aquest cap de setmana és una molt bona oportunitat precisament doncs, per facilitar doncs, que s'emporti una revolcada i que surti de Galícia d'una vegada per totes.